I el que fem és una visita guiada que no és estrictament històrica, que també, evidentment, no? Però que té una forta càrrega de reivindicació. Per què? Perquè la transició que es va produir al nostre país el 78 no va contemplar i s'ha oblidat que abans de la repressió de la Guerra Civil va haver-hi una democràcia. El 78 no es va contemplar per res aquesta democràcia que ja havia assistit a l'estat espanyol i bé, doncs intentant doncs, que aquesta qüestió se solucioni. Bàsicament, de quina manera? Doncs que sabem que les visites guiades que fem als indignats de la repressió d'aquí a Tarragona doncs, és una forma de fer difusió i de ficar i plantejar a la gent que ja s'ha acabat, ja n'hi ha prou de silenci, ja hi ha prou de criminalitzar els nostres parents o la nostra història, bàsicament els que no tinguin parents és la nostra història propera, i que és una part més del que nosaltres plantegem i del nostre treball reivindicatiu. Que entenem que mentre l'estat espanyol no denunciï la dictadura i el que va ser el franquisme, que va produir un genocidi durant tot l'estat espanyol, doncs poca cosa se podrà tirar endavant. Avui en dia ens trobem que hi ha Memorial Democràtic a Catalunya i a diferents comunitats de l'estat espanyol que intenten, o ho fan en base a la llei de la memòria històrica, bàsicament algú que en altres és una part més de tota la nostra reivindicació, que és senyalitzar els interessos de la repressió. Tarragona, com a capital de província, doncs jutjaven amb aquestes persones, les acusallaven aquí a la muntanya d'Oliva i les enterraven en fossa aquí al cementiri d'aquí a Tarragona. El que us hem passat és un tríptic que una mica planteja la nostra reivindicació, qui som i el que pretenem, i també és fica en imatge i en peu de debat els indrets que aquí a Tarragona nosaltres pensem que s'han de almenys senyalitzar. Va? En el tríptic veureu que primer tenim la presó de Pilats, tenim la Putxa, tenim la presó de les Oblates, que va ser presó de dones, tenim l'antiga audiència, que és on s'ha fet els judicis sumaríssims, la muntanya d'Oliva, que era el lloc on s'afusellava la gent, aquí el cementiri on s'enterraven, que no sabem exactament, perquè no està documentat, el lloc exacte de les fosses que existeixen, en quina realment se van enterrar, tot i que que d'alguna manera fem recerca sobre el tema, entenem que la fossa que en la qual estan majoritàriament enterrats és una que queda al nord, tocant al cementiri, tocant a la carretera que va a Sant Pere i Sant Pau, que visitarem, que és un dels llocs que visitarem. També un altre indret és la Cambra de la Propietat Urbana, que va actuar com a comissaria de policia en l'etapa franquista, però també en etapa, diguéssim, reivindicativa en les èpoques de reivindicacions socials i després democràtiques, per la qual també van passar molta gent fent resistència antifranquista, i en aquesta comissaria doncs, van ser molts d'ells torturats i algú d'ells va morir fins i tot dins de la comissaria de policia. L'antiga presó, que ara va ser traslladada fa poc a Mas Enric, és un indret també perquè en aquest lloc doncs, van treballar també els republicans per la seva professió de paleta o de picapedrer. La Glorieta dels Caiguts, que entenem que és el lloc, és la via busca que està a la sortida de Tarragona en direcció a Barcelona, l'antiga carretera que està a l'esquerra, que és el lloc on els franquistes celebraven la seva victòria i sobre la democràcia. Per què parlo així? Temes de democràcia, perquè moltes vegades estem acostumats que cada partit busca els seus per poder-los reivindicar, per poder-los dignificar. No? La nostra tasca no és diferenciar entre gent de la CNT, ni del PSUC, ni de l'Esquerra Republicana,
sinó que entenem que tots ells van ser represaliats i avui en dia les condicions dels partits de dretes, almenys a Catalunya, no són de la mateixa naturalesa que existien llavors. Per què? Perquè als anys 30 tota Europa estava bàsicament baix règims autoritaris. No, no era només Alemanya o Itàlia, sinó que Iugoslàvia, Hongria, Polònia, estaven sotmesos a règims militars o de reis que estaven fent, bueno, practicant una dictadura. En aquest fic que vosaltres teniu avui és dels últims que hem imprès, però el proper que sortirà també sortirà Gabriel Nafo, que va ser que arrel del cés de Vitòria doncs es va produir una manifestació a Tarragona de suport i de solidaritat a les fets que es va produir allí, i un noi de 19 anys fugint de la càrrega policial va caure de la taulada del al carrer d'Unió del número 7. Del terrat del carrer La Unió. Caia o l'empujada? Això, a hores d'ara ja sabem exactament com va morir, però com se va presentar una moció a l'Ajuntament de Tarragona perquè es denunciés els crims del franquisme al jutjat, doncs s'ha estat treballant i col·laborant amb l'Ajuntament en aquest sentit, i amb aquesta recerca i amb aquest impuls han pogut saber com va morir en Nafo. El que passa és que com encara no s'ha produït la denúncia al jutjat, no volem fer pública encara com va morir, perquè correspon al mandat que va prendre la corporació respecte a la moció que es va presentar. Vull dir, està en les seves mans el que ho facin públic. Però és un tema que ja està resolt. De fet, el 26 o 27 de desembre del 2016 s'ha ficat una trilla a la Rambla, una mica en record. Tot i que ja farà 2 anys, al carrer Unió, davant se va fer a la família, va col·locar una trilla també davant del carrer, davant del número 6 del carrer Unió, en record de la família. Bé, evidentment no anirem a tots els jocs, el que farem és la visita, sí que dura una miqueta, però i el que visitarem serà primer, anirem a la muntanya de l'Oliva, a veure el lloc on els afusellaven, i també doncs, a mostrar-vos el que l'administració ha fet amb aquell indret. No? Perquè un dels objectius, com jo us dic, és la senyalització dels jocs, però no és l'únic objectiu que nosaltres perseguim. Amb el tema de la senyalització estem en un procés lent, massa lent, entenem, perquè ja portem 6 anys reivindicant i 2 anys que hi ha un compromís de l'Ajuntament, però no acabem, encara no hem acabat. Bé, a mesura que anem fent el recorregut, ja anirem també una mica parlant del tema, perquè no és una visita que només per millor, sinó que està per més que vosaltres pregunteu, doneu la vostra opinió i manifesteu el que pugueu sentir. Molt bé, primer a la muntanyeta, entrarem aquí al cementiri, veurem la fossa que està senyalitzada i està identificada d'una manera, però també anirem a una fossa una mica, de lo que queda d'una fossa molt més gran, el que queda d'aquella fossa que allí veureu unes làpides que corresponen a gent que va ser afusellada i que no està ni senyalitzada. D'en aquí anirem a l'antiga audiència, i allí, bueno, allí l'edifici en si mateix no queda res de lo que va ser l'antiga audiència, evidentment. Avui és la seu de la Conselleria de Cultura, i bueno, però allí explicarem una mica en situació com se produïen els judicis sumaríssims, qui els patia i de quina manera. D'en allà anirem a Pilats i accedirem a la sala on es recollien els condemnats a mort, i d'allí doncs, bueno, ja us explicaré també una miqueta les condicions en què estaven i com es produïen el que anessin després que va aquí la muntanya de l'Oliva a ser fusellats. I si el temps no s'allarga massa, acabarem al convent de les Oblates, que tot i que no entrarem, però sí que, bueno, us ficarem una mica, us farem 5 cèntims de la gent que va passar per allí, les dones que van passar per allí, i també us explicarem una miqueta del que estem fent allí al convent de les Oblates de record i commemoració de les dones que van morir allí també.
sembla, i no tenim algú cap pregunta ara mateix, doncs ja ens podríem anar cap a la botella. Els franquistes, amb tropes italianes i alemanyes i marroquines, entren a Tarragona i a, tota, i a 80 pobles de tot el voltant, incloent-hi Valls i Reus. Tota aquesta zona queda ocupada el mateix dia. Vull dir, gairebé són 80 pobles en total. Bé, el 28 de febrer del mateix any, o sigui, més pocs dies, ja els primers afusellaments ja es produeixen al voltant d'aquest indret. Penseu que aquest indret no estava com està ara, era una mica, estava una mica com la imatge que hi ha allí, la de la dreta, que estava bueno, tot camp, tot muntanyeta, un camí de terra i tal, i aquí doncs, se van dedicar a afusellar a la gent. Però no els van afusellar tots aquí, perquè la gent venia de Tarragona, venia de matinada i s'abocava al fons de Nallà, que hi havia abans un petit aqueducte, per visionar i veure a la gent que afusellaven. Evidentment no eren familiars dels que gent que afusellaven, sinó gent que anava a butxarar i a increpar a la gent que anaven a afusellar. Pel que sigui, penseu que ja és el febrer, doncs a l'abril s'acaba la guerra, l'1 d'abril s'acabarà la guerra. Pel que sigui, a Catalunya la situació a l'hora de jutjar la gent varia substancialment com se produeixen les morts arreu de l'estat espanyol, que bàsicament sí que hi ha molts judicis sumaríssims, però els primers dies d'entrada a les poblacions la neteja, feien neteja, o sigui, afusellaven a tota aquella gent que era tatxada d'haver votat al front d'esquerres, i després generaven els consells sumaríssims als altres que no havien pogut capturar. Va? A Tarragona se calcula, gent originària de Dermes Tarragona, que són 691 persones les que són afusellades, provenents d'altres indrets. Però penseu que gent de tota la província també van ser afusellades a Vinaròs, quan se trenca el front i arriben al Mediterrani, o a Lleida, o fins i tot a Barcelona. A Barcelona, gent, persones que provenen de les nostres comarques, doncs arriben gairebé són un centenar. Al Camp de la Bota, gent afusellada a les nostres comarques, arriben a ser gairebé un centenar. Aquí, amb unes dures negociacions de l'associació de víctimes que
que presidia la Montse Giner, doncs s'ha pactat amb l'Ajuntament de Tarragona la, bueno, la, fer un monument en record de republicans. Però el que surt aprovat pel el ple de l'Ajuntament no és estrictament per recordar els republicans. Per què? Perquè a la plica d'idees que se genera, el que parla és que s'ha de delimitar entre les morts produïdes durant la guerra i la postguerra. Amb la qual cosa, el que genera i, donen, i fa és que es barregi la, el missatge i sigui igualitari tant per la gent que va morir per la violència revolucionària com els que van morir per la dictadura franquista. Va? Malgrat això, tothom entenia o entenia fins al dia de l'inauguració, evidentment, que el que s'anava a muntar era un monument als republicans afusellats en aquest indret. Jo us explicaré una anècdota, i vosaltres ja esteu veient el monument, no? I us explicaré una anècdota. El dia de l'inauguració jo vaig ser present en aquest acte, i quan la consellera d'aquell moment doncs, de patrimoni doncs, va fer el seu discurs, el discurs que va fer va ser completament igualitari de ficar sobre la mateixa taula i a la mateixa fosa i al mateix lloc i al mateix tot els demòcrates que van defensar la República Espanyola i els feixistes que la van tirar a terra. No? Bé, havia familiars directes de gent que havia estat afusellada i quan va acabar l'acte, que coincidia amb el 200 aniversari de la Guerra del Francès, i penseu que aquí dalt ja havia un fortí, havia el fortí, doncs jo, cínicament, perquè s'ha de dir així també, me vaig apropar als familiars i els vaig preguntar si s'estava fent un acte en record de la Guerra del Francès, i perquè, bueno, no, dic que no, que aquí el que s'estava fent era una inauguració, i s'havia fet la inauguració d'un monument als republicans afusellats. Jo vull que vosaltres us plantegeu i me digueu, o parleu, o comenteu, o digueu el que us sembli, si hi ha alguna data o algun indici que pugui determinar que aquest monument són pels represaliats republicans que es va produir a partir de l'entrada, o sigui, acabada la guerra, no? I acabada la guerra, a partir del 15 de gener de 1939. Penseu que el 28 de febrer comencen els primers afusellaments, som quatre persones que són afusellades i el mateix dia també va morir un altre a la presó. Va? El que es fa ha estat això. També heu de tenir en compte que el manteniment aquí és zero. Les quadradets aquests, com és la consellera del moment, tenia que rejar aigua per poder simbolitzar els morts que s'havien produït aquí. Això mai ha estat així, ni en el moment de la inauguració. I el manteniment, doncs, bueno, és zero. Ja ho veiem. Val? Llavors, què la podrà dir que fos així? Som la consellera de l'inici. Tenia que sortir un brasilet d'aigua, però no ha estat mai així. I som tots. Som tots. Els 600, aquests. No he comptat els forats. Què ha passat? Jo crec que l'únic que ens indica que aquí és un monument als republicans, possiblement és la Pèrbia aquí. Perquè aquí és el lloc on es va ser oficiat. Sí, però jo no soc filòleg, jo soc més historiador i meu pare era mamanyo i ma mare basca, ¿vale? Però el terme barba defensant, jo no l'acabo d'entendre, perquè la gent va ser afusellada lligats a les mans de l'esquerra amb cordes. Vull dir, defensant-se difícilment. Jo vull dir que si no hi hagués la paraula aquí, podria referir-se a qualsevol guerra, a qualsevol esdeveniment violent que va passar aquí, a Tarragona. Sí, però la imaginació és viure. No sé, si aquest va ser el lloc físic on van ser... Sí, bueno, vull dir, no és aquest racó, precisament, però la zona. La zona. Esto parece más bien de los franceses, más que la república. Ponen defensa de los suyales, por eso los franceses cuando atacaron a Tarragona. Por eso les pregunté a los familiares... Yo digo, yo veo más francés que no la república. Desde mi punto de vista mío, perdona. La,
La única referència que ens... Però ja ha de ser gent que ho coneix, és que el Memorial Democràtic, no? I llavors, clar, el Memorial Democràtic te fa fer preguntes i ho pots arribar a relacionar amb el que vulguis. I el tanto... També, la data, el període de... On està? No n'hi ha data, no n'hi ha data. Bueno, ja s'ha fet especialment, per contentar també... A mi sembla, la primera visita que vam fer, gent ja va plantejar de fer coses, no, les coses les ha de fer l'administració, no com a entitat privada o associació, nosaltres ens hem d'avançar a res, perquè si no, no serveix de res, m'enteneu? Vull dir, les coses s'han de fer, però s'han d'assegurar que tinguin una estabilitat futura, va? I si el designi que va sortir des de l'Ajuntament va ser aquest és el que ens trobem. L'espai de memorialística per a... Bueno, allà és la del Pintor Fortuny, allà darrere hi ha una placa a un germà de la Salle que va ser mort per la violència revolucionària i bueno, això ja és el racó dels memorials, no? Dels memorials. Se va generar una forta discussió amb la primera etapa de la Conselleria de Patrimoni entre l'Associació de Víctimes i la Conselleria per intentar que al costat del monument, almenys, o una planxeta al costat, vull dir, no lateral, però sí que expliqués el que representava aquest monument. La senyora de víctimes, en la segona etapa, en la segona consellera de patrimoni que va arribar al nostre ajuntament, doncs va aconseguir que es fes un plafó, que és aquell d'allà, que es va autoritzar. Però clar, aquest plafó explica el que va passar aquí. Però aquest plafó, si estigués al costat del monument, ja estaríem, el problema estaria resolt en un moment determinat, perquè ja ho explica i és del que es tracta. No només actuar, sinó també explicar-ho amb coherència i amb tal com va ser. No? I estem, doncs, una mica encara intentant negociar amb la corporació actualment de que els drets, doncs, s'estigui en compte a l'hora de lo que és important i lo que no és i se pugui fer d'una vegada per totes. Perquè ja em agradaria a mi que les mirades que va provocar la inauguració d'aquest monument va provocar que s'estigui vam veure que l'Ajuntament d'aquell moment no estava per la terra, ni o almenys que no parla clar a l'estat. Podeu opinar, eh? Vull dir, i us demano que opineu. També el vermell de la sang, no? No, clar, de colors... Anem a veure, el monument t'agradarà més o t'agradarà menys, però ja només que hi ha... I aquesta frase, encara que sigui contradictòria, només que se li fiqui al costat la data 1939, 1948, que va ser quan se va acabar l'estat de guerra a tota la península, doncs ja hem acabat, la tonteria. Per què no parlem clar? Per què? Perquè estan obligats per decret de la corporació amb el plec d'idees que va generar això, que és els morts produïts durant la guerra i la postguerra. Amb la qual cosa igualen a feixistes amb els que van morir per defensar la democràcia. Però en aquest lloc que es van ser associats els republicans, no? També els quatre militars, quatre militars del quartel, sí. I cinc destacats membres de falange i de braqueters, que eren els paramilitars que estaven a punt de ficar-se al costat dels militars per ocupar Tarragona directament. La qual cosa no es va produir, ni van sortir al carrer els militars de Tarragona, perquè estaven esperant a veure què passava a Barcelona. Com a Barcelona no els hi va sortir bé, doncs no van acabar de sortir. Però, malgrat tot, els militars d'aquell moment mantenien la seva postura d'estar al costat de l'aixecament militar. I uns quants militars van ser fusellats, gent de raqueters i de falange també, i després ja es va generar la violència revolucionària amb el primer comitè antifeixista que va durar pràcticament des de juliol al desembre, tot i que
amb les seclars també, durant la guerra també va haver, passejos i col·locules txeques, sobretot quan va prendre el control del govern el Negrín i el Partit Comunista. En tot cas, aquí falta posar la data que fa referència a aquestes frases, no? Perquè pot pensar que pot ser qualsevol guerra. I després el que està mal construïda és la frase, perquè aquesta frase, si en vez de dir tots els que varen morir aquí defensant els seus ideals, posés tots els que van morir aquí per defensar els seus ideals. Per això jo sempre dic... Falta poc, perquè llavors s'entén totalment diferent. Perquè aquí ningú va morir defensant, però sí van morir per defensar. Per haver defensat. Per tant, només construir la frase d'una altra manera hauria sigut diferent. I al final la data tot és aquí. Ja està. Doncs bé, això és... Estamos en ello. La regidora actual de Patrimoni. Jo no he pogut visualitzar a la senyora Begoña Fauria perquè teníem, ha vingut aquí com a un membre igual que Valtrus a escoltar, a veure la regidora. Si vulgui algun dubte també m'ho consulta. Ja... No és destriada. Però bueno, va? I aquesta ambigüetat és que és volguda per les idees de l'Ajuntament del Moment? Anem a veure, el 78 no ha marcat només els partits polítics, es va marcar a tots. Si el 78 s'hagués tingut en compte la democràcia republicana, segurament avui seríem d'una altra manera, tots plegats. Haguéssim tingut un altre tipus d'educació, haguéssim tingut una altra manera de fer les coses. Però els partits d'esquerres del moment van acceptar la transició d'aquella manera, sense entrar a l'argumentació dels pros i els contres, i estem on estem. I precisament els que vam, des de fa 6 anys, estem fent les visites guiades, no som ni del PSOE, ni del PSUC, ni de l'Esquerra Republicana. Som demòcrates. Estem intentant fer veure que avui qualsevol membre de la corporació municipal hauria de qualsevol partit de la corporació municipal podria votar una moció en qualsevol sentit si són realment demòcrates. Perquè això és una cosa, se tracta simplement de democràcia. En la qual els tècnics que tenien que preparar el treball d'aquesta senyalització se van quedar al 50%, perquè van prometre que primer que ens avisarien abans d'executar aquesta segona etapa, i no ho han fet. I en vez de fer els 4 que tenien senyalitzats, doncs han fet 2. Bueno, 2 són 2. Esperem que enguany facin almenys altres 2, i si diem 6 i fem 3, doncs farem 3, fins que arribem a l'objectiu final, és que quedi això senyalitzat. Perquè no és només una responsabilitat de la corporació, sí que és una responsabilitat de la corporació de Tarragona perquè se fa el seu terme municipal, però és una responsabilitat de tots els pobles de la província de Tarragona. Perquè aquí van ser, com ja ho he dit abans, empresonats, jutjats, afusellats i enterrats. Va? Si us sembla, entrarem al cementiri ara. Va? Lo normal era enterrar la gent a terra, o sigui, el que podríem dir una fossa, va? Que els enterraven amb una caixa i a terra, la gent, bàsicament, no? Treballadors, assalariats, enterraven a tots a terra. Avui en dia, doncs, ja ni això, ja... La gent que ni pot pagar el nitxo, doncs ja hi ha uns nitxos reservats per la gent que no pot subvencionar el cost de lo que val. Però aquest és un... S'ho ha quedat una mica petitet, però bé. Aquest és el mateix croquis, però com estava el cementiri el 1944. Va? Que és... Estava tot això buit, tota aquesta part d'aquí estava buida. I aquesta banda d'aquí baix, també. Nosaltres, els aposellaven, aquí de la companyia, la porta d'accés estava aquí, i estava aquí, existeix aquesta porta, i aquesta altra porta està gairebé tapiada. Doncs bé, alguns historiadors entenem que la fossa en la qual recull els enterraments dels republicans és aquí dalt, majoritàriament. Com no tenim dades concretes que ho puguin demostrar, nosaltres diem que segurament
Penseu que a vegades amb alguna visita ha vingut un familiar d'alguna persona que ha estat afusellada preguntant aviam on te podia ficar les flors pel seu parent, no? Per saber si la fossa que ara anirem a veure, que és la que se va fer una inauguració el 2010, doncs us podrà apropar una miqueta amb el tema. Clar, no se li va poder contestar si aquí, allà o allà. L'únic que sabem de cert per la documentació franquista que està als arxius, que és l'única documentació que queda, i una mica per la memòria oral de, bàsicament, de la gent de la Peralta, que venia al cementiri i tal, doncs que majoritàriament la fossa en la qual se refereix a la documentació franquista és aquesta d'aquí dalt, no aquesta d'aquí baix. Però bé, és allò que sempre diem, un familiar, encara que si és catòlic, vol saber exactament on està, o és cristià, si és cristià, doncs vol saber on està enterrat el seu familiar. Però si és anarquista o és comunista, també, vull dir, poder no resarà, però anirà a saber a picar-li flors o pel que sigui. Volen saber on estan els seus familiars enterrats. Val? Amb la qual cosa, la situació de víctimes, junt amb la primera corporació, jo parlo de primera, segona i tercera corporació. Va? Ara estaríem a la tercera mandat de corporació al respecte amb el sentit d'aplicació i de fer coses sobre la recuperació de la memòria. No? Doncs van decidir que aquí baix, ara anirem a visualitzar-ho, doncs era el lloc on s'hi tenia que fer ficar el memorial, que surt de tot el sol. Però, aquí dalt, queda una gran fossa, perquè penseu que no és com el que heu pogut visualitzar dels camps d'extermini nazis, de que allí anaven a pelatar, a ficar els morts uns sobre dels altres i després tapaven. Aquí els afusellaments no eren de 200 ni 300, eren 4, 3, 5, bueno, va haver un dia que van haver 22 afusellaments durant tot el dia, van estar afusellant a gent, no? Però que bàsicament, clar, obres fossa, fiques els cadàvers i després la tanques, ja no la tornes a obrir, busques un altre espai que no hagi per tornar a enterrar. Per això que nosaltres ens creiem que realment on els enterraven era la zona d'entitat. Malgrat que això queda un trosset, que també anirem a veure'l, en el qual hi ha 10 làpides, 9 de les quals responen a gent republicana. Perquè tenim els seus expedients, vull dir, el que us estic parlant no és d'explicació bibliogràfica que ha escrit alguna persona, sinó que és de recerca a l'arxiu directament. Val? També seria més raonable, donat que es fan les aportes d'obrir. Sí, bueno, però és que lo raonable... No, això no serveix. Això no serveix, vull dir, no... I més quan som persones humanes que pensem i despensem i pensem bé i pensem malament i anem a nedar o no anem a nedar o anem a fer el que sigui. Vull dir, l'únic que jo puc assegurar és que aquí segur que hi ha gent i aquí és probable que hi hagi. Probable, deixa'm així. El problema vindrà quan se puguin fer exhumacions i aviam amb quina ètica o moral, perquè clar, el familiar té dret a recuperar el cos del seu familiar. És inalienable això. Costi el que li costi l'administració. M'entenem? Però moralment, aquí estan implicades, si diguéssim que aixecar i fer sumacions, aquí dalt està implicada moltíssima gent. Ja veurem què passarà, no avancem al futur. Però bé, és molt problemàtic, sobretot aquí a Tarragona. Va? Molt problemàtic. Perquè les passions i la emotivitat de les persones és, a vegades és molt més dur que les ideologies. Molt més fort que les ideologies. Va? Si us sembla, anem cap a la... Sí, bueno, és aquí dalt, perquè aquí entrava la terra, en aquella època. Aquest espai abans de fer la intervenció. Va? Aneu a entrar, però fixeu-vos en la foto de com estava inicialment aquest tros de fossa abans que es fes l'actuació aquí dins. Va?
aquesta és la fossa que s'ha escollit, tot i que no ha fet que no... Que no hi ha ningú. Interiorment entenem que no hi ha ningú. Però al no tenir com demostrar-ho, no hi ha manera de demostrar-ho, doncs la certa que aquí el jo. Així que, aquí, Maria Cabanilla, doncs la primeria quan venia, fem una mica un paller amb la gent que venia, no? Doncs jo per dir, mireu les creus, totes les creus que hi ha aquí, que inicialment no hi era, perquè heu vist la foto a l'entrada, com estava aquest espai, de si alguna creu correspon a les dates que ens interessen, vull dir, a partir del 39, el 48, el 46, el 45 i tal. No trobàvem cap. Val? Però què passa? Que és el que us parlava abans, la gent necessita saber on està enterrat el seu pare. Ens vam trobar un dia aquí a gent de Ruidons que preguntava per la seva família i ens vam preguntar, bueno, vam preguntar si aquí estava el seu pare. No? Jo el màxim que se li va poder dir a aquella senyora és que el que sí sabem és que d'acord amb la documentació franquista està en la fossa del cementiri de Tarragona. Però el cementiri és molt gran. Aquí trobareu els noms per ordre alfabètic i estan barrejats els que van ser afusellats dels que van morir a la presó. A la presó m'ha referit a morir pues, tuberculosis, aturades cardíaques, bueno, que són el que diu el certificat mèdic. Penseu que, d'acord amb expedients franquistes, repeteixo i no em cansaré de repetir-ho, sobretot l'origen de les fonts, no? A la comissaria de la policia, o la cambra el que és avui la cambra de comerç, doncs surt una persona, després de 30 dies d'interrogatoris, la troben penjada a la seva cel·la. Val? Jo vull dir, si podem trobar d'un la llei antiterrorista que fica en comunicació 5 dies, 3 més 2, i que amb tu poden fer el que vulguin, no? Que pots desaparèixer i no passa res, no? Perquè són membres i part de l'aparell de l'Estat, no? Doncs imagineu-vos llavors, no? 30 dies sense saber quan s'acabaria. Aquell home es va penjar. I això està recollit en documentació franquista, ja no és de la veu que ho pugui dir una persona o ho pugui dir una altra, encara que fos testimoni directe del fet, sinó que ja està marcat per ells mateixos ja ho van marcar. No? I bueno, aquí jo el que no trobo bé és que es barregi, que no saps qui va ser comès, ni qui va morir a la presó, ni quin dia va morir, ni de quin poble era, ni tal. Perquè també ha hagut de tenir en compte que els noms, molts noms d'ells, de vegades, sobretot els expedients, estan canviats. Vull dir, te'n pots trobar Padró, pues Padró, pues, ja només que no porti l'accés i ho demanis a l'expedient, ja no el troben. Vull dir que la feina sistemàtica d'anar a l'arxiu i buscar encara i buscar els expedients i buscar les raons, doncs encara persisteix avui en dia. De fet, dintre d'un mes que ara tornarem a Barcelona. Va? Bé, aquí s'ha de fer el que es va poder, o que el que algú va voler, i també les poblacions, la segona reglera, estan les poblacions de tots ells, d'on eren residents, perquè el control es fa a través de les persones, però a través de la seva residència. No pas d'on van néixer, això no era important. Era important on residien perquè poder-los acusar dels fets que ells havien produït amb aquella població. D'acord? Doncs bueno, aquí va haver una primera inauguració, aquesta sí, parla ja directament de qui són aquestes persones, no? Que va ser el gener del 2010, estaríem en la primera etapa, i la lluita que portaven l'associació de víctimes amb l'Ajuntament, no? Respecte a l'associació de víctimes, volia que és un monument realista, no,
no simbòlic, no realista, doncs al final se va fer, però dins del mateix any, cap al desembre. Aquí podríem entrar una mica amb el que ens parlava la Begoña Adal, de que diferents associacions biològiques tenen diferents opinions, i sí, nosaltres tenim una trajectòria molt diferent de la que és l'associació de víctimes. L'associació de víctimes, bàsicament, és s'encarrega o busca una solució, una sortida als familiars. Va? Nosaltres el que busquem i volem i pretenem, i així ho farem fins que se'ns acabi el gas, és que sigui l'administració que faci aquestes actuacions. No reconeixem cap actuació d'una associació privada respecte als indrets que hi ha a Tarragona. Vull dir, malgrat les diferències, entenem que ara sí i ha de continuar sent l'administració qui actuï, perquè si no, no té sentit. Sempre estarem fent coses provisionals i les coses provisionals pues, duren el que duren. És a dir, poden durar molt o poden durar no res. A l'endemà treure's o el que sigui. Com ha passat, per exemple, a carrers franquistes que s'han canviat, no sé, m'havia a la memòria, a la CAN, van canviar el nom franquista i per ordre del jutge s'ha batit de tornar a ficar el franquista que estava en aquell carrer. I ens trobem amb això. I llavors què passa? L'única sortida quina és? Doncs és que l'Estat, ja no l'Ajuntament, evidentment, que l'Estat denunciï i criminalitzi el règim franquista. Anem més d'aquesta sortida. I anem més amb les bones voluntats que poden haver-hi als diferents ajuntaments, doncs s'han anat fent coses. Molt lentament, perquè ells també tenen carrera i també saben el que hi ha, i saben que la llei de memòria del Memorial Democràtic no contempla només una solució pels demòcrates, sinó que contempla solucions pels també franquistes. I jo m'arrevelo i dic que mai consentirem, almenys des del fòrum, ficar sobre la mateixa taula a feixistes i a demòcrates. Per això, el nostre ajuntament, jo entenc que fins del PP, Ciutadans i tots els altres partits, per mi, a priori són demòcrates i per tant han d'entendre aquest missatge. Si no l'entenen, doncs s'estan ficant de cul al poble, a la realitat i a les coses fetes a mitges. Perquè aquest plafó està molt bé i us ho puc dir que està tots, cadascú d'ells està documentat amb el seu expedient. Val? Vull dir, no és bibliografia, ho torno a repetir, el que s'ha fet aquí no és copiar una biografia d'aquí o d'allà, sinó que cadascú d'ells hi ha l'expedient. I anem a veure, no fiquem les coses a mitja, si tenim les proves, ho tenim tot, qui ens ha de venir a dir si fiquem l'aprovació al costat o la data d'afusellament, si això és reportar o aixecar velles ferides? No, la democràcia no és una ferida, és un futur. I el 78 no el van contemplar. Aquest personatge és un d'ahir, aquí entre les colònies italianes? Bé, aquí... Fientes? Bueno, aquí ara ja hem sobrepassat, perquè sobretot amb gent que va morir a la presó. Va, està tot el dia d'aquí, no? Està tot. Què, ell, mil? No, 700 i poco. Ja són moltes, Entre fusilados són 691, inclosa una dona, l'Elisa Cardona. Va? Només una dona a Tarragona va ser afusellada. A la presó van passar diferents. Les dones que van morir a la presó de les Oblates eren dones que van venir de la zona de Madrid, de la presó de Madrid. Que a la població de Tarragona el franquisme els deia que eren prostitutes que havien tret de Madrid i de les Rodalies, i no és així. Vull dir, els expedients, quan obrim els expedients, veiem que unes eren minyones, unes altres eren porteres d'edificis de professionals que hi havia a l'època, que era molt sovint que en una escala de gent doncs, mitjanament liberal, de professió liberal, me'n refereixo, no fos liberal, hi hagués porteria, cosa que ara ja no tenim, els porters automàtics ja ens han tret de sobre un sou de la comunitat, no? Que vivi aquí en comunitat. I bé, el tema està aquí. Ja està bé, però iguala amb uns i amb altres, perquè l'únic que fa és amagar la realitat. És la lectura.
a un familiar és diferent. Un familiar vindrà i dirà, ostres, el meu parent està aquí, no? I se li dirà i estarà content. Però el seu familiar no és d'ell, és de tots. Perquè va morir per la democràcia republicana. Per fets polítics. No? Aquesta és la meva explicació. La vostra és vostra. Aquí ara ja han començat a haver-hi, les famílies han començat a picar alguna creu, que respon a l'etapa del 39 al 48, per precisament per aquesta necessitat. De que les persones necessiten anar un dia o altre, sempre necessitem, quan estem llunyons, d'anar a saludar o comunicar-te amb la teva mare, el teu pare, o el teu avi, o qui sigui, no? Siguis creient o no siguis creient. Sí, perquè ja us he dit, bueno, us he dit que vinéssim una mica abans que hi ha l'entrada, de com estava aquest espai abans de fer l'actuació. Vull dir, aquí ens van multiplicar la paventra ja de creu, que devien tenir per arraconades, i les van col·locar aquí i les van obrir. I reales sí, de quartos sí, però no de república. No, no. Hi ha alguna que es mueva? Posteriorment han ficat alguna més, els familiars, no? Perquè no són coses reals. Aquesta, per exemple, és aquesta. Aquestes creus han estat ficades a posteriori. Sobretot per aquestes creus, repeteixo, de que la família té d'aquesta... El 47. El 48 va acabar l'estat de guerra. El 47 del Patacó de Reus va ser acusat. Va ser l'últim maquis, que ja no era maquis, perquè quan va perdre contacte amb les cèl·lules de França, doncs ja se va convertir en un basculer perquè tenia que sobreviure, menjar, i anava per les lliures i la moscada, que era la zona de Vilaplana, de Patacó, i al final va morir els seus fills, vivien miserablement perquè d'aquesta filla estaven per la muntanya. Volia motocicleta o mirar els ocells? Els ocells eren un tratament. Ja era un tratament. Per això dic, el que volia fer no era equilibrar aquí, és fusilar. El fusilar a ell. A ell. Nosaltres volíem tratamientos per la Guàrdia Civil. Los hijos y... Sí, los amigos, los grupos. Hasta que quedaron nada, quedaron dos y vivían, aquí ya gairebé eren bandidos. Perquè tenien que sobreviure, sí, entraven a les masies, i a la masia tenia que denunciar la gallina o l'edició, perquè si no també es buscaven amb ells, com el col·laborador s'ha donat menjar a aquesta gent. Val? Si us sembla, anem a la part de dalt, que aquella, hi ha una petita fossa, que aquella està encara per, fins i tot, per senyalitzar. Visites diferents. Una mica també és algo que a vegades la gent interessa una mica, doncs tires més cap allí o... El mapa abans d'entrar aquí, doncs quan això era la fossa. Vull dir, tiràvem cap allà i clar, i ens va de les exhumacions, clar, ens hem de plantejar moralment si s'ha de fer o no, però hem de tenir en compte que el familiar té dret a exigir l'exhumació. I clar, no val a dir,
no sabemos dónde está. Fins ara, a la resta de l'estat espanyol, el que se fa és que els que han tingut èxit de poder-se fer exhumacions és perquè se sabia exactament en quin indret estava aquella persona enterrada. Penseu que moltes vegades estaven enterrats en propietats privades i el propietari s'ha negat. Vull dir, és un tema encara cru. Vull dir, a vegades callar i acotxar el cap no serveix, perquè se genera un problema psicològic i mon pare me deia que els psicòlegs són per a les persones que tenen diners, que els obrers el destrès i les tonteries les han de dormir el cap de setmana i el dilluns tornar a anar a treballar. Això és el que me deia a mi mon pare, no? Per això dic que per això sempre hi ha estat bastant clar amb totes les qüestions i s'ha de ser molt clar. No se pot jugar ni barrejar feixisme en democràcia, que és el que s'està fent. Nosaltres com a fòrum entenem que l'única manera de trencar això és fer difusió, no? I és el que fem. No, no només les visites guiades, el 8 de març al Foment de les Plates fem un acte a les dones, en honor de les dones que allí van morir, que van ser 11 dones, no, no ni una ni dues, sinó 11, i l'any passat vam fer una recreació del trasllat de les dones de Pilats a les Oblates amb la col·laboració de l'Ajuntament. Aquí sí. I l'any que ve, que és el 80 aniversari de l'entrada de les Torres Femines de Tarragona, l'arxiu vol fer ampliar i fer els actes més grans que no pas tal, no? Nosaltres entenem que els aniversaris no van per nosaltres, que l'explicació i la difusió s'ha de fer el dia a dia i de fet d'aquí a llavors farem conferències sobre el tema de les del banc de sang de l'ADN, pel tema de l'ADN i bueno, anem fent algunes cosetes més pel camí, no? La lesió de víctimes, que a vegades si la senyora Begoña se referia a la lesió de víctimes és una entitat que només ve aquí el cap del 14 d'abril, fa un acte allí a la fossa que hem estat del memorial i ja no s'ha volgut a saber mai més d'ell. I nosaltres no celebrem el 14 d'abril perquè la República Espanyola, per la gent que som del fòrum, entenem que no va ser gaire bona en el sentit territorial. Va? Llavors, nosaltres col·laborem i participem cada 15 de gener amb l'arxiu a fer... Enguany hem col·laborat poquet, a més farem aquesta visita guiada, però altres anys s'han fet més coses, han fet xerrades i diferents qüestions. No? Quan nosaltres parlem el tema del Gabriel Nafo, també és un tema que l'assumim, tot i que hi ha unes familiars i una associació que està darrere del tema, però nosaltres també l'assumim perquè entenem que el morir el 1976 entra en aquest període de que el és com el postfranquisme, encara que Franco mor el 75, hasta que no se genera realment la transició, que seria conseqüència de la Constitució espanyola, que comença a debatre altres coses, no? Doncs, però bueno, el Gabriel Nafo, doncs, també el recordem. De fet, el tenim enterrat aquí, que ara us ensenyaré de passada, que i ara anem a la fossa per mi. El seu advocat va ser el Rafael Nadal, pare. El Rafael Nadal va ser el seu advocat i bueno, penseu que tenia 19 anys. Allí el veiem amb una foto de com teníem les pintes els joves als 19 anys, cabells llargs, pantalons encampanats, camisa de... La moda, vaja. La moda de l'època. La moda de l'època. I bueno, i aquí està. El mitjol aquest sembla ser que primer el va gestionar la dona del Rafael Nadal i després l'arquebisbat s'ha fet càrrec del manteniment. Aquesta és una qüestió que també s'hauria de solucionar perquè tampoc és cal que el senyor arquebisbi tingui tant de pes sobre els seus camps. Bé. Thank you.
Bé, aquí a la primeria, quan vam arribar i fèiem les primeres guiades, estava això bastant, en un estat bastant lamentable. No estava així, estava d'una altra manera. La paret estava que es queia, hi havia uns cipressos mig caiguts i no havia aquesta gravilla. Ni... Bé, bàsicament estava en un estat molt lamentable. No sé si per les nostres visites, que jo voldria que fos així també, el cementiri doncs, va fer una actuació, va arreglar la paret aquesta, va treure els cipressos que no estaven fets, no estaven molt malament, va tirar la gravilla, però clar, aquí el que caldria és, i el que nosaltres farem, no? I que no acabarà el 2018, serà senyalitzar a l'espai aquest, no res, que hi hagi no res, una coseta així baixeta perquè la gent més per sentit de respecte i de no trepitjar, encara que trepitgis, no estaran enterrats així, sinó que estaran enterrats així, evidentment, perquè penseu que això està mogut. Va? Doncs, i el que retirem és això. Va? I simplement provar un cartell, perquè són aquestes persones, vull dir, republicans, que van ser fusellats, tal, punt, i s'ha acabat. I ara les més forces d'aquí, què era? No ho sé. No se sap. Clar, quan arriba un familiar, ja hi vaig... Va arribar un familiar de Ruiz d'un matrimoni gran, no? I diu, em fico les flors. I aquí sota també hi ha? Sí. Llavors aquestes creus estan posades aquí, aquestes plaques i això també estan posades aquí? No. No, mireu, podeu... Hi ha unes que són molt antigues, no? Aquest al principi estava sencera i s'ha trencat i de cop suposo que van vibrar amb la màquina aquesta. Bueno. Suposo, no ho he dit, suposo. I s'ha trencat i acabarà de trencar-se tot i acabarà de dir, bueno, ara com això és brossa, doncs pues, tot fora i s'ha acabat. No? Doncs això, ja que l'arcabisbe no ens ha contestat, perquè hem intentat parlar amb ells i amb el cementiri no hi ha hagut manera, doncs... Aquest any 2018 entenem que s'acaben les tonteries i que actuarem ja de forma particular. Perquè entenem que això és una, per nosaltres ja és una vergonya. Ja ha durat massa. 6 anys que portem denunciant el tema i no és que no hagi sortit a la premsa, sinó que ha sortit repetidament. Penseu que el 2014 se va fer un col·leccionable en Diari de Tarragona de 10 setmanes, que es va parlar de totes les comarques de Tarragona. Vull dir, ningú pot dir que... el que s'està fent aquí i el que tenim a Tarragona. Vull dir, a Tarragona és, per sort o desgràcia, capital, i aquí van, doncs bé, es van portar tots per aquí. No? Tot i que hi havia presons preventives a Reus, Falset, a Tortosa, al Vendrell, no? Però allí eren agafats, recollits i portats llavors fins cap aquí. Portaven a la punxa, depenent de la classificació que se'ls feia, després passaven a Pilats, i bueno, el circuit, i poca cosa a fer. Si no tenies un bon padrí, que fos de missa o militar o capellà, no havia manera. Todo ejecutado, ¿no? Todo ejecutado. Todos no. La gran parte. La mayor parte, porque los que no fueron ejecutados después fueron a parar a campos de concentración. Bueno. Pues gente de aquí sabemos que han muerto en Orduña, en La Coruña, en Ciudad Rodrigo. Viendo para... ¿No? Ah. Bueno, aquest el Manresa Rey Espinós, que és aquesta persona d'aquí... Aquesta persona són de Reus, aquesta gent són de Reus. Una part de la família va passar a França i una altra part de la família es va quedar. Llavors, els de Reus, farà un any ja, vam entrar en contacte amb ells i bueno, resulta que vivien a Barcelona. Penseu que bueno, una noia d'uns 50 anys, no?
i era l'avi, no? I ens explicava que el seu pare viu a prop, a França, a prop de Marsella, un poblet petit i tal, no? Té 90 anys, ens va explicar, i viu sol. I la filla li diu, vine a viure amb mi a Barcelona, que ja estaràs amb mi, i l'abuelo va dir, jo no torno. A no ser que no em pugui servir per mi mateix, jo no torno a Espanya. Vull dir, els vells que van patir la Guerra Civil i tenien una certa ideologia i uns certs principis, doncs se van quedar. Molts que van tornar van ser agafats i van ser afusellats. Va? Penseu que una cosina d'aquesta noia va venir expressament també de prop ella de prop de Toulouse a veure la... A veure no, però està aquí, que va tindre que demanar un dia de festa per poder-los acompanyar durant el dia i veure el que hi havia. I són bastant... tenen bastantes ganes de que quan sigui el moment demanar l'exhumació, la qual cosa està en el seu dret, però com ho repeteixo, jo estic amb un 50%, vull dir, perquè és molt problemàtic tindre que aixecar tot això. Clar, jo és que sóc contrari, però... No, ja. Són... Però clar, això s'allarga avall, però clar, ja és l'hora que hi venim. Va? I bé, aquests noms són aleatoris o són ells que estan no, aquí? No, són ells. Aquest sí que se sap que és aquest això, no? Sí. Estan... Aquí n'hi ha 10, doncs... Són 10 que no són aleatoris. Però són 9 els que tenim constància documental. Va? Penseu que sempre tot plegat, a part d'alguna apreciació que jo pugui fer, està basat amb els arxius de Barcelona i d'aquí la Rambla Vella, sobretot, val? Que hi ha l'arxiu provincial i allí, bueno, hi ha els expedients de la presó, a Barcelona els del Consell de Guerra i aquí a Tarragona també els de responsabilitats polítiques. També us vull fer notar que no tots tenen la creu, eh? Que no tots tenen la creu. La qual cosa també ens aproxima que no tots eren cristianos. Va? Però la família vol saber on està el seu pare, encara que no siguin cristians. I la família vol un dia, pues, pel que sigui, pels seus pensaments o per la seva sentimentalisme, pues, anar a deixar quatre flors. Aquí pues, ja es veu que està venint la... Si no voleu preguntar res, tirem. Bueno, aquesta és una que està tancada. Està tapiada i l'altra és la que fa anys entrava fins i tot el cotxe, els cotxes. Que diu que de l'Oliva entraven per aquí. Per aquesta porta. Sí, però no tots, perquè havia vegades que els deixaven allà a l'entrada els ataúds, perquè els enterraven amb ataúds de fusta, que pagava l'Ajuntament. I a vegades sabien els que anaven a fusellar per xivatassos dels empleats que deien els ataúds que s'havien fet per aquell dia. Els cucs que feien. Eh? Els cucs que feien pans, perquè no hi ha prou de gaire. Si us sembla, sí, és important que ho ha fet l'Ajuntament i el Memorial Democràtic. Amb la qual cosa ja ens desmarquem de la funció de professionalitat que genera el que ho faci una entitat privada. Podria ser el fòrum o l'associació de Vic. I nosaltres és que no volem fer un altre. Volem que ho facin ells. El que passa és que tenim serioses dificultats amb els tècnics de la senyora Begoña, que no volen seure a parlar amb nosaltres. Tot i que la senyora Begoña va anunciar en el seu moment que
doncs, tirava endavant aquesta qüestió de que entitats o privats que volguessin col·laborar o donar idees al respecte estaven oberts. Nosaltres immediatament vam reaccionar i en dues setmanes vam presentar una memòria de gairebé 30 folis d'indret per indret explicant el que era cada indret i el que volíem que estigués a cada indret. Que era, evidentment, no era, se podia treballar, es podia discutir i es podia modificar, però sempre amb la condició de que estigués pel mig, sobre el Memorial Democràtic i l'Ajuntament, que ho fessin. No pas una entitat privada, com ha passat en algun moment, que ha estat l'Associació de Víctimes, que va ficar una senyalització de les dones allà a les Oblates, que és una silueta d'una dona agafada amb un nadó, i clar, vull dir, que hem de ficar siluetes, no? Fiquem unes coses que la gent ho pugui agafar, ho pugui entendre i se pugui explicar. No, perquè si no, a la persona que hauríem de ficar una silueta d'un paio picant pedra amb una bola allí i dient, no, vull dir, no sé, tapem el format que utilitza el Memorial Democràtic, que quan explica també qüestions de la Guerra Civil, no? Que és bé ser aquest. I lo habitual és que facin una planxa tipus com aquella i les fiquen contra... i les col·loquen a llegir banda i banda i, pues, bueno, per poder-ho fer. Sembla que això no agrada perquè diuen que els cecs ensopeguen i no han volgut fer-ho. Llavors ens trobem amb la problemàtica que, com hi ha edificis que són eclesiàstics, ja tenim problemes una altra vegada, no? I vinga excuses i vinga qüestions. Bé, això encara es diu Antiga Audiència. Vull dir, el nom l'han aguantat, tot i que va tindre després diferents usos. Va ser hasta Escola d'Arts, de Belles Arts, això. Entrarem després al vestíbul, ara no sé si no hi ha ningú, entrem ja. De Tarragona, de la Parracó, que hi ha maqueta, i té una afluència molt important, no? L'antiga audiència, res, absolutament res. L'únic que queda és una pintada, que està amb aquí la traca, l'entrarem a fora, després sortirem i us faig l'explicació dels consells de guerra. Val? Que els milicians, quan estaven de guàrdia aquí, quan va esclatar, va haver aquí un intent contra cop d'estat, els milicians que feien guàrdia aquí a l'antiga audiència, doncs van fer unes pintades. I encara perduren. No? I bueno, és una mica curiós que... i una mica anecdòtic també, i estrany, i moltes coses més, que això encara aguanti d'aquesta manera. El 86, que són quan es van fer les excavacions aquí, l'arqueòleg del moment doncs, les va descobrir, no? I van ficar un panell per protegir-les una mica. No? Ha estat molts anys que ara està la pintada feta, però en cap moment havia cap mena d'explicació d'on venia, per què estava aquesta pintada aquí, etc. Des de fa un any i algo, hi ha un petit vinil que explica una miqueta la qüestió. Que al final cap, doncs ja. Bé, ja veieu que l'edifici està tot repicat a les parets per descobrir l'etapa romana. Va? Perquè aquí va... aquesta banda d'aquí... Sí, aquesta banda d'aquí passa el mur de la muralla. Això és un mur. Va? I ho van... els proms dels anys 50 d'aquí a Tarragona que doncs, se van dedicar a l'arqueologia. Va? I van excavar aquí, van excavar a Pilats, etc. Bé, aquí aquest edifici era l'antiga audiència i aquí s'ajutjava el rei republicà. Quins eren els que eren susceptibles de ser jutjats? Doncs bé, tenim unes tipologies una mica diferents, no? Vull dir, tenim la gent que havia fet el soldat i havia estat agafat presoner i estava en camps de concentració, que a mesura que les seves poblacions de residència eren ocupades per les tropes franquistes, eren reclamats o no, i eren portats des del lloc que estaven, del camp de concentració, aquí a la ciutat de Tarragona, perquè se'ls facin informes de favorables o desfavorables. Qui feia els informes favorables o desfavorables? Doncs els feia l'Ajuntament, no? Que en la primera època era el pare del doctor Miquel Aleu,
o sigui, el pare i el fill, tots dos van ser metges, i és mort també el fill, a la veu, i la Falange feia un altre informe i la Guàrdia Civil feia un altre informe. Si aquests informes eren susceptibles de ser acusats de ser acusats, doncs s'obria, se feia un informe a l'Auditoria de Guerra de Barcelona que donava via lliure per jutjar amb aquesta persona. Quins eren els motius que els acusaven? Els motius pels quals se'ls acusaven venien des de l'acusació d'assassinat de capellans o de gent de dretes o d'ordres, no? Que se tornava en aquella època gent d'ordre, l'haver participat en col·lectivitzacions, l'haver fet requises, acusacions de saquejos als pisos de la gent de dretes, etc. Havien dit diferents tipologies. L'haver fet patrulles armades, l'haver anat voluntari al front, era també motiu de tenir l'ordre tingut i ficar a la presó, i bàsicament, aquests eren bàsicament els conceptes. En què es responia? Què passava llavors? Que per uns delictes que suposadament serien actes penals, criminals, perquè no van tenir judici, i en si mateix van ser criminals per no tenir judici, doncs eren abocats a la línia de lo que marcava el Codi de Justícia Militar, que eren càrrecs d'auxili a la rebel·lió, adhesió a la rebel·lió, rebel·lió militar o desafecció. Amb aquests càrrecs la gent era jutjada i era condemnada a mort, o era condemnada a 30 anys, 15 o a 12 o a 6. Els que estaven en 6 bàsicament van tenir bastanta sort, perquè tot i que sí que se'ls van endur, no tots van complir condemna a Tarragona, evidentment, la majoria, tots eren traslladats a diferents indrets de l'estat espanyol, i alguns d'ells doncs van morir per les condicions que es van trobar als camps de concentració. Va? El que passa que sempre com era el tribunal? El tribunal estava format, eren militars, bàsicament estava format per un comandant, i els vocals eren amb la graduació de tinent. L'advocat defensor no era ni un tinent coronel, ni un coronel, era un alférez provisional de l'època, en què la majoria de les vegades no tenia cap coneixement de dret. De dret. Va, no era ni algú, no eren algunes. Què passava amb aquesta situació? Que si les garanties processals en si mateixes ja eren nules, perquè bàsicament les acusacions que se generen no és que jo he vist com aquest senyor ha matat aquest altre senyor, sinó que les acusacions dels testimonis, suposats testimonis, venien donades de que m'ho han dit, m'ho han explicat, és possible, o segurament tenia que ser ell que havia estat matant amb aquella altra persona, perquè era o era comunista, o era de l'Esquerra Republicana, o era de la CRT, o era de... simplement per ser d'esquerres. Vull dir, les garanties processals en aquest sentit eren pràcticament nul·les. No? No us penseu que això que us estic dient és només d'una persona o dos, sinó que jo estic fent el doctorat sobre tota la província i tots els mons que van haver-hi, i a mesura que vas obrint l'expedient i llegint els testimonis, l'acusació i el que ell mateix va declarar, te n'adones que proves cap. No poques, cap. Va? Almenys el que està reflexat en l'expedient franquista, que ha de ser suposadament tots els arguments i la raó que ells tenien per afusellar-los o per portar-se'ls cap a la presó o per desterrar-los. El tema de l'advocat defensor. L'advocat defensor, si podíem pensar que l'advocat defensor, l'encausat, escollia l'advocat, això és fals. No? Perquè sí que hi havia llistes, i surten els expedients, llistes d'advocats per actuar com a defensors, però
m'he trobat que amb un volum de 700 expedients hi ha 5 noms que se repeteixen, que actuen com a advocats defensors, que se repeteixen contínuament. Això per un costat. Normalment els encausats els agrupaven de 15 en 15, entre 10 i grups de 10, entre 10 i 15 persones, que la majoria de les vegades no tenien relació directa entre ells, sobre cap fet concret en comú. Vull dir que uns podien ser de Sarral, uns altres podien ser de Montblanc i uns altres podien ser de Valls. Val? I eren acusats, tenien acusacions diferents entre uns i els altres, però tots tenien el mateix advocat i tots anaven al mateix dia a judici. Val? El judici, penseu que només durava el que es trigava en fer la lectura formal de l'acusació. Se preguntava, evidentment, si tenia algú més que dir, l'altre deia, soy inocente, i l'altre deia, pues que va. Vale. Si les garanties processals no existien, penseu que els que quedaven amb penes, no de posellament, sinó de presó, cap a Salamanca, cap a Galícia, a País Basc, a Navarra, a Mallorca, a Canàries, els enviaven. Tenim constatats i documentats com a entre 60 i 70 persones que van morir als camps de concentració, amb penes inferiors, a, evidentment, de 30 anys. Bé, això és ara la seu de la Conselleria de Cultura i la Conselleria de Patrimoni la tenim aquí al carrer Cavallers, al Cavallers 14, que és la consellera de Sierra Leone, que ja ens ha deixat. No sé, si voleu preguntar alguna cosa... No, a l'Equidat hi ha un auditori que es fan diferents activitats i bueno, desapareixen tot. Jo crec que era per la baixa, no, jo penso que ho faria a la sala de dalt, ho diríem fer. Però el que passa és que, bueno, malgrat la lentitud de la corporació, doncs, bueno, ara tenim una placa aquí fora, que amb més gràcia i amb menys encert, doncs ja és un objectiu assolit, no? Però bé, ja us repeteixo que el tema de la senyalització és una part només de tot el que s'està treballant, no només a Tarragona, sinó penseu que nosaltres estem en relació amb gent de Favora, de Guadalajara, que tenen una federació muntada de fòrums per la memòria, en les quals doncs, estan treballant molt dur perquè les diferents poblacions s'aconsegueixi doncs, denunciar els crims del franquisme. No? Aquí a Tarragona s'ha fet això. Ja. Lo qual va generar el que passés als serveis jurídics i s'ha de presentar encara, s'ha quedat paralitzat en un any, que no tenim notícies de l'advocada del consistori, però bueno, esperem que tornar a enganxar i ja veiem què vol fer, i si no, pues, ja hem decidit que s'ha acabat de parlamentar i poder ja començarem a ficar coses provisionalment. Perquè és una vergonya, és que és una vergonya i no m'ha fotut plorar perquè no. Però bueno. Allí a la pintada, allí també vam tindre controvèrsia amb el vinil, perquè parlen que l'aixecament militar a Catalunya va ser el 19 de juliol, no? I clar, si estem parlant de Tarragona, per què parlem de Catalunya? I a Tarragona les tropes franquistes del quartel no van sortir mai al carrer, no van arribar a sortir. Vull dir, aquí no va haver aixecament. Sí que eren partidaris, bona part de l'oficialitat. Del cop d'estat, però aquí no va haver-hi aixecament. El 19 va ser a Barcelona i no va ser el 19.
perquè els catalans recordem el 19 a Barcelona, o és que estem una mica ficats en aquest tema, com que el poble armat, organitzat i armat va aturar els militars. Doncs també les coses se poden explicar d'una altra manera, no? Vull dir, però la, ja t'ho he dit davant de la senyora Begoña, els seus tècnics no volen parlar amb nosaltres, tot i que ho van dir que ho faria. Tot i que he de dir que com a la Begoña ja està parlant amb ella i de fet s'ha compromès a... Sí, bueno, de comprometre per moltes vegades. Bueno, els polítics ja ho sé. Penseu que la presó era això, no? I estava a nivell d'aquí, a nivell de terra d'aquí de la plaça, i s'entrava per allà. Hi havia una porta i... Sí, bueno, no, arrans de la torre, de façana de torre, doncs hi havia l'entrada, val? A lo que després ara baixarem és lo que seria el pati. Una cosa ridícula. Val? No, perquè gairebé no sortien d'allà on estaven empresonats, val? On estaven ubicats, no sortien gairebé. I bé, aquest 2017, no, el 2016, el 28 de desembre del 2016, va penjar aquest cartellet que ara el veureu, val? Tip igual que el que hem ficat aquí a la teva audiència, sobre aquí. Però què passa? Que jo preveiem que no ens escoltarien i no voldrien seure en una taula per parlar de com s'havia d'enfocar, com se podia fer i què és el que es podia ficar, doncs quan se va presentar la memòria, en vez de ficar 9.000 persones que van passar per la presó, vaig ficar 6.400. Llavors, què vam fer el 2016, el 28 de desembre? Van copiar coses de la memòria, van ficar 6.400 i no es van cridar en absolut per poder parlar de la qüestió. I això ens vam protestar, i en una segona reunió que vam tenir amb ells van dir que abans de fer una propera actuació, que seria la teva audiència i la del NAFO que està a la Rambla, que és La placa? No, està així, aquesta alçada, una mena de faristol, val? Hi ha un moment de faristol que podeu passejar, ho teniu al mig de la Rambla, davant de la botiga del bar aquell dels donos, que fa, però a la part central, no està a la part lateral, sinó està a la part central. I va fer aquelles dues actuacions una altra vegada sense avisar. I que és la protesta que jo m'he tragat de que nosaltres col·laborem amb o estem sota la paraigua de l'Ajuntament, però li dic que els seus tècnics no ho tenen entès així. Llavors, doncs, bueno, estem amb això. Ara anirem a la... Com tota la torre està buidada, igual que l'antiga audiència, no queda res de les parets, ni que es pugui assemblar ni per imaginació, però sí que sabem el lloc, la sala, on estaven els que estaven condemnats a mort. Fins allí pujarem. Penseu que només ens deixen entrar al Pilat sense pagar des de fa 2 anys. Doncs aquests altres 4 anys no ens han deixat entrar si no era pagant. Han fet recurs, han seguit la línia administrativa i han fet recursos, han fet argumentacions, però no hi ha hagut manera. No ha valgut que fóssim una entitat donada d'alta. Amb una entitat donada d'alta ja ens han deixat, val? Però que no va servir mai d'allò de dir que no cobràvem a la gent, que no els demanàvem res, que la gent podia venir i marxar en el moment que ells vulguin, i quan s'acansin ningú no els perseguirà ni res. No va haver cap excusa. No? I bé, a partir del 2015, el novembre del 2015, que ens vam donar d'alta com a fòrum, no? Com a entitat, doncs, bueno, va anar colant. Ha anat colant perquè també estem col·laborant amb l'arxiu, amb aquesta jornada, estem col·laborant. No som
No estem sota el paraigües de l'Ajuntament, en absolut. La prova és que el paperet que parla amb el tríptic que hi ha en les visites guiades, no, som nosaltres, fem aquesta ruta i no la fem curta en el sentit d'antiga audiència i pilats, perquè si no el missatge total i global no es pot explicar ni fer-ho entrar. No? Perquè si no se queda com una visita turística més de... L'Arxiu Nacional de Catalunya fa un any i mig va enumerar a través d'un buidatge que van fer durant 10 anys a l'Arxiu Militar de Barcelona. Gairebé són 10.000 persones les que van passar per aquesta presó, de tota la província, o tota la ciutat, de totes les comarques. Totes les comarques de Tarragona. I va ser molt bé. No, clar. Ah, vale, aquelles tres. No sé què és. Sí, les van tapar, les van tapar. Sí. I l'entrada... Però l'entrada què? Feia així o ja feia? No, pla. Pla, mira, veus, pla. Sí, però vull dir... Devia estar pla aquí. Sí. Som-hi? Vam accionar
un altre DVD, fiquem-se per aquí per agafar el DVD, fiquem-se per allà i perquè la gent no ho pogués veure. No? Quan ja va desaparèixer el recomanament a distància i els tècnics de patrimoni no el reposaven, un comandament a distància, no la televisió, perquè val un diner és el televisor, no? El pressupost, no? No, no, el comandament a distància ha deixat de funcionar això. Jo no sé per què encara ho tenen ficat aquí. Perquè també les dades, algunes ja estan obsoletes, sobretot les quantitatives. Perquè la recerca jo no m'hi he aturat, vull dir, malgrat les dificultats, jo continuo fent, i després amb els companys de dintre del fòrum, primer érem sols, i després ja, sobretot el 2015, vam poder agrupar-nos unes quantes persones, i bueno, ja tenim un grupet maquet que ho treballem i anem fent, bueno, fent les cosetes que anem fent, no? Però bé, això s'ha quedat aquí. S'ha demanat contínuament que el reposin el comandament i perquè això, almenys, doncs, bueno, encara que sigui així d'aquesta manera, doncs s'ha pogut visualitzar, però d'una manera. La llàstima és que la meva guanya, més de gràcies en allà, haver pogut arribar fins aquí, era millor que ara haguéssim guanyat no només la senyalització al costat del monument aquí de l'Oliva, sinó també comandament, no? I les instruccions pertinents, sobretot. No? O sigui, això també mostra la voluntat, no només de la consellera, perquè a vegades la consellera tots la coneixem. La consellera és una cosa, la seva preocupació és el seu iPhone. Per això té els tècnics. Si els tècnics no són incapaços de mostrar les coses i dir-li les coses com toquen, evidentment, clar, ja comença a fallar d'origen. Si l'altra també passa, la una passa, però els altres encara passen més, perquè pensen que l'altra passa, doncs aquí no tenim res. Val? I estem així. Bé, aquesta sala era la sala on col·locaven els que estaven ja amb condena ferma de condemnes a mort. Val? Penseu que per aquesta presó tenia una capacitat d'unes 200 persones. En condicions, diguéssim, normals. En condicions normals. Bueno, que havia cabastres, me refereixo, eh? Havia cabastres i la gent, doncs, com a màxim, 200 persones. El que sabem, sobretot, a través del que va publicar la Sobirana Espinyana, que és una cosa, doncs és que aquí va haver un pico d'ocupació que gairebé 1.200 persones en aquesta presó. Però jo com va estar, vull dir, no hi ha massa canvis, l'únic que estan totes les parets graficades, totes, alguns elements estan eliminats, però l'estructura i la... és aquesta, és a dir, no és una altra. M'entenem? Vull dir, les condicions ja per la mateixa presó eren infames. Heu de pensar que la supervivència dels presos estava molt supeditada al suport que la família els hi fes, en portar menjar. Perquè aquí, en el documental, si el poguéssim veure, en Manel Flores Vini ens diu que per dinar es va trobar 12 cigrons i en el sopar va trobar 25. No, un caldo, no caldo, un líquid i els cigrons. No? Això ens pot aproximar una mica a l'alimentació d'aquelles persones. Aquí, en aquesta sala, van arribar a haver-hi gairebé 200 persones convivint en espera que se'ls cridés en llista per ser portats i conduïts a l'endemà lliure i ser afusellats. Penseu, sobretot també, que no podien sortir d'aquí, tot i que els altres tenien 3/4 d'hora al dia per anar al pati, el pati que és. Aquí hi ha una foto que es veu des de sobre, perquè no és massa... No, allò seria per ser Antoni. No, allò seria per ser Antoni. Bé, això està encara des de la foto i el pati seria... Això és... Això és... Això és...
va quedar la resolució que el juny, el 6 de juny de 1939, recordeu que va entrar el 15 de gener, doncs aquí hi havia tancades ja 150 hores. Ja que havien, ja no havia manera, ja no havia manera d'ubicar-les. I el 6 de juny van ser traslladades per la tarda, per la nit, cap al punt de les Solanes, la qual cosa també es mostra la col·laboració, la participació i la cobertura que va tindre el franquisme per part de l'Església. A vegades, quan sentim parlar de contraconcentració, contraconcentració era com la punxa. La gent li diria a nivell popular presó, però estava catalogat com a contraconcentració iniciativament. I clar, nosaltres podem estar acostumats a pensar en contraconcentració en un lloc tractat, en barraques, racons, no? Xarxa de finferro, elèctric i tal. No, aquí les fortes concentracions bàsicament eren edificis eclesiàstics que eren, moltes vegades eren convents, que estaven les monges o els monjos, i esglésies. La d'aquí davant de la persona mateixa va recollir també presos perquè no serien unificats ja. Bé, un factor molt important és que quan gairebé cada 2x3 hi ha uns funcionaris i passaven llista de la gent que anava a ser afusellada. La gent que anava a ser afusellada ja sortien d'aquest espai i portaven un altre espai a l'espai de a través de les camionetes de la Guàrdia Civil que es conduirien cap a la muntanya de l'Oliva. Vull dir, va ser anés a les primers mesos, va ser l'exèrcit regular el que feia afusellaments. Però, com sabeu, en totes les guerres i en tots els exèrcits hi ha voluntaris i també s'ha quedat obligat per quintes, que diuen. I ja voluntaris de la guerra van acabar el primer any de guerra. Després ja veien les tintes, la gent s'amagava, la gent anava... En definitiva, que els soldats van ser substituïts perquè no s'ho portaven, allò de les soldats, perquè era tot un espectacle, i va...
Cuando llegue esta carta en tu poder, tu esposo que tanto te ha querido y que tanto deseaba hacerte feliz, habré dejado de existir, y en vez de hacerte feliz, te he hecho desgraciada. No era este mi deseo. Tú bien, lo sabes, estoy ahora en la celda. Dentro de 4 o 5 horas, completamente en mis plenas facultades, ni me tiembla el pulso al escribirte, muero como mueren los de mis ideas. Educa a nuestra hijita y tú no me llores ni te desesperes. Piensa en las palabras que te dije, por querer vuestra felicidad, porque os quería mucho, he pasado muchas fatigas y por fin me cuesta la vida. He jugado y he perdido. Si hubiera ganado, hubierais sido felices vosotras y todos los trabajadores honrados. He perdido y me cuesta la vida, orgulloso de haberla expuesto por vuestra felicidad y por la causa general del trabajador. Educa a nuestra hija, a nuestra hijita, vela por ella, que yo no podré. Te pido, y este es mi único deseo, que todos los años en el día 15 de julio vengas al cementerio y ante mi tumba cuentes a nuestra hijita por qué murió su padre y cómo murió. Muero con la imagen de nuestra hijita y la tengo en mi corazón, y en mis manos está vuestra fotografía. La cubro de besos. Escribe a mi pobre madrecita y dile que he muerto de enfermedad. Dile al Olegario que sea un hombre. Y mi último abrazo a nuestros padres y hermanos, y que me perdonen si te he hecho desgraciada. Salud, salud, amada mía. Chateta mewa. Salud, hija mía, nuestra amada hijita, nuestra carabinareta, que tantas ilusiones forjábamos los dos, ya antes de venir al mundo. Recibir el corazón de un padre y tu esposo, Isidro García. La seva família ja viu a Valls i ja hem estat en contacte. I bueno, és molt motiu el que poden arribar a desprendre pensant per l'hivern que van tenir, sense tenir proves del judici i proves falses, etc. No? Penseu que s'ha fet una transcripció exacta del castellà. Vull dir, l'únic que hem col·locat ha sigut avallar un punt i a part per poder tindre un ritme de lectura, però és el que ells s'havien fet. La majoria no sabien escriure. No sabien escriure. I llavors, doncs bé, ja es veu a l'hora de la sintaxi que es va generant que bueno, el que havia patit. No? Penseu que va ser afusellat el dia 15 i bueno, aquesta carta és una curta. Hi ha una altra que és de 4 folis que encara explica les coses i tal, però bueno, el tema de la ruta i tot plegat, doncs, també cal que sigui una mica més operatiu i més curtet. No? Penseu que a Tarragona vivien uns 30.000 habitants i eren bàsicament concentrats aquí al Fresc Antic, una mica a la Rambla i carrer Unió. I després hi havia el tema de Sarrallo que començaven a haver-hi edificacions. No? Penseu que els afusellaments, no hi havia la contaminació acústica que se'n diu, que tenim ara, i a aquelles hores de la matinada que els acostumaven a afusellar a l'estiu a 30 d'alba, vull dir, quan sortia el sol, que tenien visibilitat, i així surt els expedients, no? Que a tal hora, a 5:30 a l'estiu, a l'hivern eren ja 6:45, canviava l'horari, si era a l'estiu o era a l'hivern. Doncs bé, sentir el so, no? Sí, des de la solar de tota Tarragona. Penseu que també que de les dones traslladades el 6 de juny, algunes d'elles deixaven la seva parella aquí, en contena de mort. I arribaven a escoltar fins al tret de Gràcia, que es trobava allà a la muntanya de l'Oliva, des de les Oblates. Clar, això us ho podeu imaginar, no dormia ningú a les Oblates, igual que no dormia ningú aquí a la presó. Penseu que els altres que quedaven, atabalats, pensaven quan me'n vindran a buscar a mi, no? I hi havia com una mena de, com ho diríem, d'això que en el sentit d'aquí, de dir que des del Consell de Guerra a l'afusellament, abans d'un mes no els anaven a buscar, no? I s'autotranquilitzaven entre ells
i en espera del de dia que tingui. No? I, però a vegades no era una regla un mes, però acostumava a oscil·lar entre això, un mes, no? I ara no fos ells. L'última que fa, l'última esparrarrada que fa la Sidra és, bueno, s'interrompeix de l'última carta que fa i diu, són les 2:30 i en este momento vienen los camiones a buscarnos, a los 31 compañeros que nos suicidan. Hoy moriré junto con Friera. Un millón de besos a nuestra amada hijita y tú, amada mía, un fuerte beso de tu esposo que mucho te ha querido. Isidro García. Si puedo preguntar una cosa. ¿Se preocupan los soldados? No, era, se sortia reia a porta d'allà. I era la primera etapa d'aquí. Hi havia una sala i si era mort, doncs ja ni sortia. Si era mort, ja ni sortia. I el que no sabia escriure, buscava algú que sapigués escriure perquè li fes quatre ratlles per la carrera. Però bueno, l'ordre religiosa que es dedica a fer el que feien ja les antigues, però ja amb aquest cop en subvenció de la Generalitat. Vull dir, ja no estan en subvenció ni pressupost de l'arquebisbat, sinó que ara ja tenen una subvenció directa de beneficència de la Generalitat. Per tema de dones que tenen problemes, el comportament o el tema de prostitució o de risque, no? Perquè es feu una mica idea, fent alguna cosa més, però és així. Penseu que si el dia 6 de juny hi ha el trasllat de les dones cap a les Oblates, al juliol hi ha una conducció des de Madrid de 35 dones que venen cap aquí. L'urologia que s'estén sobretot per la part alta i que es diu és que són prostitutes que han estat tretes de Madrid i portades cap a fora del seu àmbit d'actuació. A l'agost hi ha una conducció encara molt més forta i més gran, de 290 presoneres, i una dona llum durant el trajecte. Penseu que el comboi no, en un dia no arriba a arribar aquí. Se va tirar 3 o 4 dies de conducció des de Madrid fins a Tarragona. Aquella dona va tindre sort que entre les presoneres hi havia una dona que era comadrona i bueno, va tindre un mínim d'atenció a l'hora de tindre el part. Penseu que si les dones que estaven allà eren de la nostra comarca, bàsicament, i no van estar detingudes perquè estiguessin involucrades en qüestions sindicals o polítiques, sinó bàsicament van estar detingudes perquè la seva parella o el seu home o el seu germà havien fugit cap a França. I les utilitzaven com a hostatges perquè la seva parella tornés i així pogués agafar l'home i poder-lo jutjar i poder-li passar comptes. Tenim el cas de primera mà d'una dona que es diu Maria Micola, que era de París, que va ser detinguda amb 23 anys i va entrar a les Oblates. Quan va morir l'expedient parlaven que estava malalta i el que estava era que estava embarassada. Val? Vull dir, en tot l'expedient no, es començava a estar malalta i després acaba que tot que estava embarassada. I va tindre llum una nena que avui aquesta nena té 70 i pico d'anys, ja la filla, i es diu Maria també. La seva parella havia fugit a França amb el seu germà i no, en principi no va tornar, però quan la Maria va sortir en llibertat provisional la van desterrar perquè no la volien al seu poble, perquè els alcaldes, tot i que no sortigués a la sentència una deportació, no? Doncs l'alcalde podia decidir si el volia amb aquella persona al seu poble o no. Va? Se va anar a viure a Madrid i mentre estava a Madrid ja havia tingut la nena vivia amb els avis a Flix i va tornar al seu home,
i a Barcelona un control rutinari, va ser detingut, va ser portat a Tarragona, va ser jutjat i va ser fusillat. L'alimentació, que s'ha tingut accés a l'arxiu de l'intendència, doncs parlen de carn, d'ous, de llet, d'oli, de... Elles menjaven patata bullida, amb el que fos, per a coses. El bull de la pataca que deixa una fècula a l'olla, les monges el que feien era enxugar-la, treure-li l'aigua, i això era utilitzat com a... com cobblestone per les dones. Venien a les dones mateixes perquè, per tema de la seva activitat i tal. No? Vull dir, desconeixem perquè si els maltractes que haguessin pogut tenir allà, tot i que en un llibre que es diu La sala llarga, surt que eren castigades, que les fotien una reixa i les xoquen amb aigua. No? I bueno, la presó va ser presó encara fins al 1943, només dos anys, i el desembre del 41, a final d'any, totes, menys 10 o 12, van ser traslladades a la presó de les Corts de Barcelona. Penseu que les dones, si les dones d'aquí i els homes d'aquí ja tenien prou dificultats a l'hora de l'alimentació, doncs jo us podeu imaginar les dones que venien de Madrid, de Toledo i tal, que van venir en conducció, que la majoria d'elles, la seva família no sabia res. Doncs van morir 11. I són les que, el 8 de març, cap al 8 de març, fem un acte allà davant al carrer, del convent, i rebudem amb aquestes dones. Vull dir, de què les acusaven, que els hi van... la condena que van tenir i com va morir. I continuarem fins que qui sigui acabi de fer i donar-li tractament, no el fer, si a més a més el tractament, no? Perquè és que jo trobo que no hi ha altra manera d'explicar les coses. Bé, una mica tot plegat és això i també almenys una mica venint avui la Begoña, també amb la seva intervenció, les dificultats que hi ha en tot plegat, perquè ella es creu una cosa i no és tant. Ella diu que nosaltres estem sota el parell. Resonem molt.